1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. A la dreta, 8 i a l'esquerra. Més atenció, senyors. Què són vostès, un exèrcit o una colla de talossos? Aquest exercici encara s'ha de fer més ràpid. Més ràpid, general. Això no són les tropes del marejar. Amb tots els respectes, general, no podem anar més ràpid. Tenim les potes massa grosses. Ens entrebancarem amb la trompa. Silenci! Qui mana aquí? He dit en formació. 1, 2, 3, 4. Un tabulat. Ara ja s'han discutit. Un, dos, 3, 4. 1, 2, 3. En fila! Pues habrá visto, a mí no m'agrada. Estic acostumat a la llibertat. I m'agrada fer el que em ve de gust. Doncs llavors vaig traure un bon soldat. Gràcies, general. A la selva no encara, general. La selva és la terra dels animals lliures. Però no ho trobo divertit. Home, hem d'estar així gaire estoners. Se m'adormen les cames. Quina mena d'animal és tu? És un nen, Pati. Vull dir, senyor general, perquè és de els elefants. A mi no m'agraden gens els nens. Serà jutjat i castigat com es mereix. Això ja ho veurem. És veritat que el Nobli es mereix un càstig com a responsable. Per abandonar la selva venia a mi. Soc l'encarregada de tornar-lo als homes. Molt bé, però recordi, un elefant mai oblida res. Bon viatge, emporta-te'l ara mateix. En marxa. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. No t'has oblidat alguna cosa? Ben fet, estimada, ja acabo de dir que un elefant mai oblida res. Doncs de cara s'ha oblidat del nostre propi fill. Fill, si tens raó, mitja volta. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Fill, a la fila. 1, 2, 3, 4. Bona idea. A què juguem? Juguem a un concurs de guanyar tots els estrats. Vale, va, comences tu. La Bagheera. Sí, ara tu. El general Hati. Molt bé, va. Ara jo. La K. Sí. Ai, Bolu, m'agrada més viatjar amb tu que no pas amb la Bagheera. Ella no para de donar-me consells. La partera t'estima molt i crec que és més intel·ligent que jo. A mi sempre estàs fent bajanades. Però les bajanades són molt divertides. Amb els germans Llop ho paràvem de fer. Però la mare Llop et renyava. Jo sóc incapaç de renyar. Tinc un cor massa sensible. A mi m'agrada tal com ets. D'això tinc molta gana. Mengem alguna cosa? Vale, ets com a lloc perfecte pels llaminers. Ple de plàtans i mel. Mira, vine. Mira aquest plàtan. És gegant. És gairebé un plàtan elefant. I què? I que madur. Uf, tinc l'estómac ben ple. He menjat massa. Saps què és el millor remei per tenir? Ballar. Busca lo humano, gritando más lo que necesitan. Olvídate de
la preocupación. Tan solo no embriagueces ya para ver sin batallar y la naturaleza te lo da. Què et sembla que cal fer un tipus de boxa? Mira, fill, ara veuràs que això. Prou! Ets tot un campió, m'has deixat cao. Va, explica una història. Vinga, va. Senta't per aquí. Hi havia una vegada... Dos benets irresponsables, us esteu divertint alegrement mentre intenteu junta per aquests paratges a la cacera i captura d'en Mowgli. Apa, noi, sigues raonable i segueix-me. Cal que vagis a viure al poblat dels homes. En volen comprar millor que tu. Tranquil·la, ja el portaré jo fins al poblat que té dels homes. Bé. Què vol que truqueu? Quan us hagi arribat de riure, en Xercat s'encarregarà de tornar-vos una mica de seny. Vale, va. Que bonica que és la vida amb tu, Balú. Som més llestos del que es pensa la partida. La partida és la partida. No sap el que és. Quan era petit necessitava els teus consells. Però ara soc lliure per ells. No val. Oh, la vida sent només és fantàstica. I Balú, el cap cuidarà. Ai, Balú, la vida la seva és perfecta. Ja em poden anar esperant que jo soc feliç aquí. Vaja. Mireu quin llibre. Qui porta calcetes? Jo no porto calcetes i tampoc soc un mico. Em dic Mowgli, soc el nen de la selva. És el cadell d'home. La reina Lois volia un cadell d'home. Vindràs amb nosaltres. Ni pensar-hi, jo em quedaré amb en Balú. No ho he entès. Pensa que li preguntes. Vindràs amb la nostra reina, tant si vols com si no. Ajuda'm, Balú! Balú! Ajuda'm, Balú! Lladres de nens, torneu! Bagheera! Bagheera? No heu trigat pas gens en posar-vos en problemes. Un moment, què n'has fet d'en Mowgli? Eren 1000 com a mínim. Se l'han emportat. Jo he caigut. No. M'han tirat. I em fan mal totes les costelles. Tu només tens el que ells mereixes. Va, aixeca't. Cal que trobem en Mowgli de seguida. No me'n refio gens d'aquests nens de Badarlau. Són uns brètols. Jo en conec un altre de Breto. Anem a buscar-lo. Però se l'hauran emportat? Encara que només sigui per un cop. Fes servir el cervell. Si se l'han emportat els micos de Badarlau, estic segura que el portaran a veure la seva reina. El vell temple en ruïnes. Exacte. Va, vinga, anem-hi. Anem. On em porteu? Deixeu-me anar. Així que aquí tenim el cadell d'home. Hauràs de callar i mostrar-te a la reina. A la reina no li agrada que no li vagi. No tinc res a dir a la vostra reina. Però ella té unes preguntes per fer-te. I ara, silenci. Ja està? Aquí teniu el cadell d'home. Els micos de Badalguam l'han portat fins aquí per satisfer-nos. Vaja. Qui tenim aquí? Presento-us més salutacions, majestat. Encantat de conèixer-me, Menú. Així que tu ets el cadell d'home. Que boig que estàs. No estic amb els com tu. He sentit a dir que et vas quedar a viure a la selva. Oh, i tant, faria el que fos per quedar-hi per sempre. El que fos? Fem un tracte d'anglès. La reina Lois, que sóc jo, aconseguirà que et quedis a la selva si li fas un favor. Acceptes? Sí, reina, què vols que faci? T'ho explicaré ara mateix, Marrec, però abans una mica de música. Me la darías tú. Sí, molt
siguem la reina de tota la selva. No m'enganyis, mami. I recorda que hem fet un dret. Així que aquest dia sonat vol el foc. El faré mica. Però quin ritme! Necessitem astúcia, no força bruta. Tenim sort, a mi me n'en sóc de les dues.